Una dona de 84 anys ha mort aquest dissabte després de ser atropellada al centre de Moià. Al voltant de 1:15 del migdia, la dona, que estava travessant per un pas de vianants, va ser embestida per un conductor de 76 anys, veí de Barcelona, que circulava a una velocitat normal però que conduïa sota els efectes de l'alcohol. La víctima va ser traslladada amb helicòpter a l'Hospital de Manresa, però no va poder superar les ferides greus de l'accident. El conductor, per la seva banda, ha estat denunciat pels Mossos d'Esquadra, que també han obert una investigació per aclarir els detalls del succés. L'home es podria enfrontar a penes de presó per un delicte contra la seguretat del trànsit per conduir sota els efectes de l'alcohol i d'un homicidi per imprudència per l'accident que va provocar la mort a la veïna de Mollà.